L'organització, com cada any, que ja portava mesos treballant-hi, doncs el cap de setmana passat, millor dit aquest començament de setmana, doncs es van iniciar, com cada any, el Casal i Casalet aquí a les Preses. Tornem a repetir pràcticament la mateixa afluència que els anys anteriors, estem parlant de més de 270 nens i nenes. Estan distribuïts en 9 grups. Les activitats, doncs, són les que habitualment fan cada any, els cursets de natació, excursions, els treballs que fan amb tota la mainada, amb els diferents grups. Aquest any els hi hem guardat una petita sorpresa, doncs, que podran utilitzar les instal·lacions del Planeta Màgic, que ha set com un petit regal amb conveni amb aquesta entitat, que ells també venen amb el seu casal aquí, per tant, uns compartim les activitats de l'uns i les altres. Tot l'equip de monitors, monitores, premonitors, i llavors també hi ha tot l'equip de brigadistes que forma part de tot el conjunt de la gent que mou casals i casalets cada any, doncs estan perfectament a disposició de tota la mainada perquè això sigui un èxit com el que intentem que sigui, i de posar al servei l'Ajuntament de les Preses aquest servei a disposició de tots els pares i mares de l'estiu. Els temps d'utilització que fan les famílies són més curts, tot i que en nombre, ja us ho dic, que pràcticament eren els mateixos, estaven repetint els de l'any passat, però sí que pot ser que els períodes siguin una miqueta més curts. Evidentment, es nota, com es pot notar en altres àmbits del municipi, d'això no se n'escapa ningú. De mica en mica, doncs, la piscina, que ja porta més de 20 anys, doncs, funcionant, lògicament, doncs, necessitava de petites reformes que s'aniran fent de mica en mica. Aquest any una de les més importants era l'enrajolat, el grecite, que tècnicament es diu, del vasos de la piscina. Què ens trobàvem els darrers anys, i principalment els dos últims? I és que el manteniment costava molt, perquè s'arrencaven les rajoles, estan permanentment en contacte amb l'aigua. Per tant, l'any passat vam prendre la determinació que al començament d'aquesta temporada tenia que estar totalment canviat tots els vasos de la piscina, i per tant, doncs, aquest any podem gaudir, com aquell que diu, de les piscines mitjanament noves. Les edats dels nens van de 3 anys fins a 12 anys. Com sempre hem abarcat aquest període de temps. Estan distribuïts per grups, cadascú té les seves pròpies activitats, fan les seves pròpies sortides, i tenen també, doncs, cases de colònies, per tant, vull dir que és molt diversa, i que, a part de ser una activitat de lleure, també formi part una miqueta de part educativa dintre el que és estiu també. El tema educatiu també es té molt en compte. Dintre les Preses de la Fresca hi abarquen diverses activitats que es fan al poble durant l'estiu. Diríem que dintre el programa de les Preses de la Fresca, que es desenvolupa aquí al centre del poble i al voltant de lo que és la piscina, aquest any sí que tenim alguna activitat innovadora. A part de més música en viu, per dir una manera, també hi ha una activitat que està afegida en col·laboració amb una entitat que se'n diu Un dia per ser famós, és a dir, tota aquella persona, doncs, que tingui, que sàpiga cantar, que toca algun instrument, doncs tindrà aquella nit de fama per ella, per poder-ho desenvolupar. Això es farà el dissabte 27 de juliol. La resta d'activitats, doncs, són, com sempre, cinema a la fresca, karaoke, festa de l'escuma, aigua gim, que es va fer l'any passat, amb música en viu, que ja us he dit, llavors també hi ha el dueló, lúdica, campionats de minigolf, vull dir, totes les activitats que seguíem fent s'han inclòs aquest any també, amb el mateix programa. Si tot el que és les Preses a la Fresca, normalment se sol distribuir les Preses aquí a la pròpia piscina, al centre del poble, i els barris que també tenim, tant és el barri dels Pisos Vilarrasa, el Plaça Artiga Bonica, i a la zona del Bosc de Tosca també. Les danses aquest any amb la seva 31a edició, evidentment hi té un pes molt important, i també forma part de les activitats de les Preses a la Fresca. És una setmana de concentració, de festival, de música, dansa internacional, i tota la sèrie d'activitats que organitza
per cert, amb un èxit i amb una fantàstica organització a l'Esbar Marboleny. Per tant, ells són els protagonistes d'aquesta festa. El que fa el municipi, doncs, posar-li totes les instal·lacions al seu servei, començant per la presentació, que se sol fer, si el temps ens hi acompanya, doncs aquí a la mateixa piscina. Llavors, tot el que és la pista poliesportiva, el centre cultural, allà el seu propi és dansa. Aquest any tenim, i permeteu-me que ho miri perquè són grups amb noms, us puc anticipar perquè encara no s'ha dut a terme l'exposició oficial de tot el que és el programa, però tenim grups de Perú, Suazilàndia, Xile, Irlanda, Japó i la República de Macedònia, que seran els que aquest any, en col·laboració amb la Marboleny, doncs, els tindrem aquí per corroborar un any més l'èxit del festival. Dintre també del que es deia que el programa de les festes de la Fresca inclou, doncs, tota mena d'activitats del municipi, que cap de setmana tenim la festa del barri del Bosc de Tosca, que és un barri d'aquí a les Preses mateix, doncs comencen ja avui amb Revella de Sant Pere, demà també faran el seu sopar popular, el seu ball, l'elecció de la pubilla, el diumenge també hi haurà la missa Sant Martí del Cor, la ballada de sardanes, activitats infantils, concurs de dibuix, per tant també queda inclòs, i aprofiten tots aquest cap de setmana. I esperem també que nosaltres hem obert la persiana al bon temps, esperem que també la climatologia també ens hi acompanyi. Si la climatologia ens hi acompanya, la veritat és que són activitats i piscina i tot el que desenvolupa aquest programa de les peces de la fresca molt participatiu, per tant esperem que el sol tingui la seva presència i pugui ser un èxit per tothom, també perquè la gent, doncs, pugui disfrutar-ne, i evidentment aprofito l'ocasió, doncs, per convidar tothom qui vulgui venir a les preses a passar-s'ho bé, doncs, que té les portes obertes del municipi per venir i disfrutar. Si no vaig descomptada, aquest any és el sisè, ja fa 6 anys que sóc aquí. Aquest 6 anys els has fet aquí a les preses? Sí. Sí, que ja ets com la tieta dels nens, no? Sí, bueno, ja m'ho conec força tot. Sí, sí. Jo és el meu segon any. Sí, sí. L'any passat vaig estrenar-me i aquest any a tornar-hi. És una feina molt agraïda. Sí, t'ho agafes com una feina, però al cap i la fi t'ho passes bé i disfrutes, perquè amb la mainada et dona moments que altres feines no te les donen. Sí, hi ha cops que ens ho passem més bé nosaltres que els nens, ja t'ho dic ara. Fem des de jocs, tallers, anem a curset de piscina, a les tardes anem a la piscina lliure, poder refrescar-nos una mica. Fem sortides al riu. Tallers, també, tot tipus de jocs. Intentem fer una mica de varietat, que tothom estigui content, tots els àmbits. Colònia, anem de colònies, els mesos. Alguna gincama fem a vegades, sí, també. Ara aquest any hem introduït el Planeta Màgic, que de moment hem començat aquesta setmana i sembla que molt bé. Molt contents, els nens ho passen molt bé, nosaltres també. Bueno, i els anys que fa que estic aquí, parles amb els pares i sí, i tant. Sembla que sí, que els agrada. Hem rebut crítiques molt positives també, o sigui, molt bé.